Hola, som Pascal i Amber i som dues alumnes de segon de batxillerat de l'IES Altaia en Altea. Avui vos anem a presentar el llibre de Meravelles, que és un poemari que hem estat estudiant durant l'any de segon de batxillerat. En especial anem a llegir-vos dos poemes que són els nostres favorits durant l'estudi. És de l'autor Vicent Andrés Estellés. Vicent Andrés Estellés, que va néixer el 4 de setembre del 1924 a Burjassot, fou un periodista i escriptor de poesia, un dels més destacats del segle XX. Fou un escriptor revolucionari i renovador de la poesia valenciana contemporània i va fer molts canvis. Aquest autor va ser inspirat per l'època en la que vivia, que era la Guerra Civil i la postguerra. Els amants. La carn vol carn, àusies marts. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodelem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cas senyor López Picó. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes un amor educat, i en marxa el tocadiscos negligentment besante. Ara un muscle i després un pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'ignorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental. Ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estanques de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són París ben pocs. Demà serà una cançó. Animal de records, lent i trist animal. Ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema, l'hora d'escriure els versos. No els versos estellats, apressats, que escrivies, sinó els versos solemnes. Solemnes? Del record. Et permets recordar amb un paisatge i tot. Les butaques del cine, el film en què es projectava, del que no vaureu fer gens de cas, està clar. I evoques l'alberada, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira. Tota València en flames la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal. Ara evoques i penses la carn fresca i suau, per on les teues mans o els teus besos anaven. La glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades. La brossa que creixia, adorable, de sobte, entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal.